¿Qué hay de beber? Solo cervezas, ¿no? Alguna Coca-Cola o zumo de naranja. No, no, no. Vale, que somos furgoneteros es muy fácil, ¿eh? Hola, por favor. No, no, no. La cosa no quita la otra, es verdad. ¿Qué? Así se pasa en el día. Venga, ya la contesta normal. Ahora contesta normal. L'altre és més nou, aquest és més nou. Anem a poc a poc i anem mirant el que veiéssim, no? Sí, bueno, jo diria que sí que faríem la ruta cap allà de mar, no? Sí, i cap al Rompensi també. Sí, seguint la carretera, ni que siga allí contra la platja, l'aparcadero dels Bascos, trobarem a caravanes, això segur. Has tancat el teu? Són les dues coses, camping i estacionament. Sí, és un cas claríssim.